ser conscients de la magnitud del problema que tenim al davant. Però això ha d'anar acompanyat, evidentment, d'acció. Ha d'anar acompanyat d'un programa concret que abasti no només l'acció del govern, sinó del conjunt de la ciutadania, de les empreses, de la societat. Els objectius de reducció d'emissions són el 25% pel 2020 en relació al 2005 i el 40% en global pel 2030 en relació al 2005. El TIC està impulsat per aquestes institucions, el CATS, l'Oficina Catalana del Canvi Climàtic, el Servei Meteorològic de Catalunya, l'Institut d'Estudis Catalans. I jo crec que ha estat modèlic en quant a la relació i coordinació entre aquestes institucions. A més, ha comptat amb la valuosa col·laboració del grup d'experts en canvi climàtic de Catalunya.